T'has preguntat mai què passa amb els vaixells que queden enfonsats en les profunditats dels mars o els oceans? Acompanya'ns per descobrir-ho. Estem al port de Tarragona i aquí, davant nostre, sota la superfície de l'aigua, hi ha un vaixell enfonsat de més de 65 metres. Estem parlant de la Dragonera, un vaixell que la Societat d'Exploracions Submarines va enfonsar l'any 94. Actualment ha esdevingut un escull artificial i alberga una quantitat de vida espectacular. Ara ens posarem els equips de busseig i ens submergirem per veure quina vida trobem. Comencem a preparar tot el material i com que estem en ple hivern farem servir tretges de neoprè semisecs per mantenir millor la calor. Per altra banda, farem servir tancs d'aire de 15 litres, ja que el nostre plan és fer una immersió llarga d'aproximadament una hora o una hora i mitja. Ja tenim els neoprens posats, hem muntat equips i estem llestos per entrar a l'aigua. Just des d'aquesta plataforma entrarem per fer la immersió. Aquí tenim un capguia que ens porta fins a aquella boia, que és aquesta que apareix aquí al mapa, ara m'acostaré perquè ho veieu en detall, i el capguia, aquest de color blau, és el que utilitzarem, que va submergit per arribar fins a la Dragonera, que és el vaixell principal que hi ha en aquest parc, però no només tenim la Dragonera. També, com podeu veure en aquest petit mapa, també tenim altres embarcacions que s'han anat enfonsant per tal de crear més esculls artificials en aquest parc. El nostre plan, o el plan d'immersió que m'estem parlant ara, serà entrar des de la plataforma, agafar el cap i començar a fer la volta per Dragonera. Començarem des del costat sud per nedar contracorrent al inici, ja que el que ens acaben de sortir de l'aigua ens han dit que la corrent ve del sud, a més que la visibilitat és reduïda, així que farem tota la volta a l'embarcació i un cop finalitzat tornarem cap a l'espigó. Potser aprofitem per veure algunes de les cosetes que hi ha per aquí, però això que ens ha comentat que la visibilitat és reduïda, per tant ens costarà bastant trobar altres de les coses que hi ha aquí al parc. Així que no perdem més temps, ens posem els equips, la màscara, la caputxa i ens preparem per entrar a l'aigua i passar una mica de fred. El primer que ens trobem quan entrem a l'aigua és que tenim una visibilitat excel·lent i ja veiem el capguia que ens portarà fins a la boia i posteriorment fins a l'embarcació enfonsada. Una de les coses que veiem a primera vista és que tots els blocs de formigó de l'escullera estan totalment colonitzats per diferents tipus d'algues brunes. Aquestes algues, tot i que potser no són massa atractives a primera vista, són fonamentals en aquests hàbitats poc profunds, ja que actuen com a productors primaris, alimentant espècies herbívores tant de peixos com d'invertebrats. No perdem el temps i ens posem mans a la feina i comencem a dirigir-nos cap a l'embarcació enfonsada, seguint el capguia, aquesta corda tan gruixuda que veieu a l'esquerra de la imatge i que ens indica la direcció que hem de seguir. Ràpidament ens adonem que a mesura que augmentem la profunditat disminueix la visibilitat, però també augmenta la biodiversitat que ens envolta. De fet, ràpidament veiem grans bancs de castanyoletes, cromis, aquests peixos negres petitons que estan per tot arreu, però també altres espècies, com per exemple sargs i oblades. Quan ens trobem envoltats de tants peixos, a vegades és molt complicat reconèixer totes les espècies que hi són presents. Per això, ara us explicarem un parell de consells per reconèixer les més habituals. Per exemple, la castanyoleta, cromis, és aquesta de color negre, amb la cua bifurcada, i la podrem trobar tant fent immersions com fent snorkel. Una altra espècie que també és molt habitual i que també hem pogut veure en aquests bancs de peixos són les oblades, que es caracteritzen per tenir un punt negre just a la base de la cua, tal com esteu veient en les imatges. Comencem a deixar enrere les espècies de la part alta de la columna d'aigua i ens acostem cap al fons, on trobem les primeres estructures, com per exemple aquest petit vaixell enfonsat, que amb el temps s'ha anat deteriorant fins quedar pràcticament enfonsat a la sorra. A només uns metres ens trobem aquesta imatge tan curiosa, en la que en aquesta estructura que no acabem d'identificar, però sí que sabem que està feta de ferro i de formigó, hi ha aquestes coses blanques penjant verticalment. Es tracta de postes de calamar, concretament d'alguna espècie del gènere Loligo. Cadascuna d'aquestes beines blanques gelatinoses que penja pot arribar a contenir entre desenes i centenars d'ous, i la massa gelatinosa que ens envolta és superimportant, ja que no només serveix per amortir cops i protegir-los de depredadors, sinó que a més permet el pas de l'oxigen perquè puguin respirar els embrions dintre de cadascun dels ous. Quan aquests ous eclosionin, no sortirà cap mena de larva, sinó que sortiran petits calamars totalment formats, capaços d'alimentar-se per si mateixos i començar a desenvolupar-se en l'entorn natural. També ben a prop del fons trobem grans bancs de salmoners de roca, com aquests que esteu veient ara mateix a les imatges. Aquests són molt fàcils de reconèixer, no només per les taques vermelles que en tenen en tot el seu cos i les taques grogues que tenen a la cua, sinó sobretot per aquests dos bigotis tan pronunciats que tenen a la part anterior del cap. Com ja us imaginareu, aquests bigotis els utilitzen no només per detectar preses, sinó també per remoure directament el sediment i trobar possibles preses que puguin estar enterrades. La cosa no s'atura i continuem explorant de camí a l'embarcació enfonsada i comencem a trobar-nos aquestes estructures enfonsades que semblen les potes d'una aranya submergida. Evidentment, com tota la resta d'estructures que ens hem anat trobant, estan totalment colonitzades per diferents tipus d'algues i invertebrats incrustants, i això permet que acullin una gran quantitat de biodiversitat, com per exemple aquestes canteres que esteu veient ara mateix a les imatges nedar entre aquest gran banc de castanyoletes, com les que hem vist al principi de la immersió. Aquestes canteres ens agraden molt als bussejadors perquè ens permeten acostar-nos molt i captar aquestes imatges tan espectaculars. A més, són molt interessants a la pesca, ja que són d'interès pel sector de la pesca artesanal i també per a la pesca recreativa. Aquests peixos s'alimenten d'algues i també petits invertebrats que puguin estar incrustats en els
les mateixes estructures que s'han enfonsat en el parc i, com podeu veure, tenen un comportament totalment social, creant cardúmens en els que poden haver involucrades altres espècies, com per exemple els arcs que s'estan veient en segon pla. Finalment, arribem a la Dragonera, aquest gran vaixell que és la joia de la corona d'aquest parc submarí. Si us fixeu en detall, veureu que hi ha una gran quantitat de partícules en suspensió a l'aigua, que creen aquesta aura fantasmagòrica, com si el vaixell estigués envoltat d'una boira impenetrable. Tan aviat com comencem a explorar les cobertes, els caps i les altres estructures que conformen aquests vaixells enfonsats, comencem a veure una gran quantitat de biodiversitat que ens crida molt l'atenció, com per exemple aquest nudibranqui d'aquí. Es tracta d'un exemplar de Nemescygnis banyulensis, un dels nudibranquis més grans del Mediterrani, amb una talla que en els adults pot arribar a mesurar entre els 7 i els 8 centímetres. Aquesta espècie, a més, és considerada endèmica del Mediterrani occidental, és a dir, que no s'ha descrit a cap altre lloc del món. De fet, el primer cop que va ser descrita va ser al sud de França, prop de la frontera amb Catalunya. Aquesta espècie amaga una gran quantitat de secrets, el primer de tots en el seu nom, Nemescygnis. Es creu que la part de Nèmesis provindria de la deïtat grega de la venjança, la Nèmesis, mentre que, per altra banda, la part d'ignis, que forma la paraula Nemescygnis, provindria de la paraula llatina pel foc. Aquesta és una clara referència a la coloració i forma de les seves caretes. Justament, les caretes, aquestes estructures en forma de plomall que sobresurten de l'esquena de l'animal, són el que el nudibranqui fa servir per respirar, és a dir, per fer l'intercanvi de gasos entre l'oxigen dissolt de l'aigua i l'interior del seu organisme. Però la cosa no queda aquí. Hi ha autors que sostenen que aquesta espècie, tot i alimentar-se majoritàriament d'hidroïdeus, podria esdevenir carnívora en trobar-se en un moment o una situació d'escassetat alimentària i començar a depredar sobre altres nudibranquis, com per exemple la Flabellina finis, aquest altre nudibranqui que ens vam trobar només uns metres. Continuem explorant les diferents parts del vaixell enfonsat i en un cap trobem un cop més una altra posta de calamar, com la que havíem vist anteriorment, així que aprofitem per explicar-vos alguna altra curiositat sobre aquest fenomen, com per exemple que les càpsules que retenen els ous de les postes de calamar són capaces de tenir substàncies tòxiques que serveixen per dissuadir a possibles depredadors. Entre les cobertes de l'embarcació i les estructures a mig de roí trobem una gran quantitat de vida, no només associada a espècies incrustants, sinó també a peixos, que utilitzen les diferents cavitats que s'han format per tal d'amagar-se i protegir-se de possibles depredadors o exemplars més grans, destacant la rellevància que tenen aquestes estructures en la regeneració de recursos pesquers i el reclutament d'alevins. Durant tota la immersió no vam parar de veure espècies realment espectaculars, com aquest Antedon mediterrània, un organisme que, tot i que pertany al grup dels equinoderms, el mateix que les estrelles de mar i els eriçons, és lleugerament diferent. Aquesta utilitza els seus braços per tal de captar partícules en suspensió de les quals s'alimenta. I parlant d'espècies que s'alimenten de partícules en suspensió, ens va sorprendre la gran quantitat de coralls que vam trobar en diferents parts de l'embarcació. Majoritàriament vam estar veient diferents espècies de gorgònia, com la gorgònia blanca del Mediterrani. Aquests coralls es col·loquen en punts estratègics on hi ha més corrent o moviment d'aigua, la qual cosa permet que tots els pòlips que conformen l'estructura puguin captar partícules en suspensió, de les quals s'alimentarà. Continuem explorant la part més profunda de la nau, concretament la popa, on antigament s'ubicava la hèlix, i la veritat és que podem reconèixer perfectament les diferents estructures del vaixell. Aquesta zona, al trobar-se una major fondària, sumant el factor de la gran quantitat de partícules que hi havia en suspensió, feien que fos molt fosca i que, per tant, les nostres llanternes fossin imprescindibles. Justament, vam veure moltes espècies que aprofitaven aquesta obscuritat per passar desapercebudes, com per exemple aquest serrà que es mantenia mòbil amb l'esperança de fer-se invisible als nostres ulls. Per altra banda, també vam veure grans grups de corballs com aquests que esteu veient a les imatges, que aprofiten les cobertures i la foscor que generen aquestes estructures enfonsades per tal d'amagar-se durant el dia. Aquesta espècie és molt fàcil de reconèixer gràcies a les seves aletes grogues, però a més és una espècie molt apreciada pels pescadors, que també actua molt bé com a bioindicador. Quan aquesta espècie és abundant, ens està indicant que és un ecosistema estable. Aquests peixos, que són totalment carnívors durant el dia, els veurem formant aquests grans grups, amagats i amb un comportament molt tranquil, però en caure la nit entren en mode depredador i són capaços d'empassar-se qualsevol cosa que els entri a la boca, des d'invertebrats com cefalòpodes, crustacis o poliquets, fins a altres peixos de mida més petita. Quan ja portàvem més d'una hora sota l'aigua, li vaig fer la senyal al Max per indicar-li que havíem d'anar a fer la parada de seguretat i començar l'ascens per sortir de l'aigua. De tornada a l'espigó, vam aprofitar els últims minuts de la immersió per fer alguna fotografia als organismes que estaven incrustats als blocs de formigó i finalment vam sortir de l'aigua. Això no pot sortir! No, botem. Buah, està tremolant que flipes. Està merda, Buah. L'àudio crec que no el pilla. Com podeu veure, vam sortir gelats, així que després d'una dutxa i d'entrar en calor, vam comentar una mica la immersió. La meva nota per aquest punt d'immersió és un 8 molt sòlid, molta quantitat de peix, molts nudibranquis, o sigui, jo tant en termes de biodiversitat com al lloc com en comoditat li poso molt bona nota, per tant, per mi és un 8 molt sòlid. Sí, sí. El Max crec que discrepa una mica. Un 7. Bueno, amb bona visibilitat pujaria al 7,5, potser. Hi ha meros xulos aquí, Sí. sí que a l'entrada hem vist algun més normalet, però allà a baix al barco he vist una vaca gorda, que tu no has vist, però Bon terme, sí.
Una vaca grossa. També molt xulo, molt nudibranqui, molta flavelina i companyia. Cratena. Cratena també. Molt nudibranqui d'aquests i després també molta posta de calamar, de l'Oligo vulgaris, que ha estat molt xulo. Jo no l'he vist tants cops i aquí estava I aquí molt abundant. a quasi cada cap. Una miqueta el que comentàvem, no? Que aquests esculls artificials per la regeneració de no només biodiversitat, sinó també de recursos pesquers, Totalment, és molt sí, interessant, sí, no? sí. Bueno, conclusió. I hem de tornar quan estigui millor la visibilitat i una mica més calenta l'aigua, no? Sí. El dolent és que hi haurà més gent. Conclusió, tornarem.